Toni Pons, sobretot fem espardenya d'espart. Al principi va ser complicat, com moltes entrades, crec, en el món familiar. És el teu pare, però segueix sent el teu cap. Heu crescut molt, els últims 10 anys pràcticament triplicat facturació, esteu per sobre els 30 milions. Amb botigues pròpies que en tenim 19, més una a Lisboa 20, que són les que portem directament. En molts indrets que tenim molta presència B2B no tenim botiga pròpia. Estem a Filipines, a Emirats Àrabs i Aràbia Saudí, estem a Sud-àfrica, Colòmbia, Equador, Xile, República Dominicana i Estats Units. Reforçar la marca, podent tenir presència directa al carrer, provoca una notorietat de la marca que també fa que la marca pugui performar millor en les botigues multimarca que està, i això, si sumes al canal digital, doncs és aquest cercle que retroalimenta i s'avantatja una cosa de l'altra. Tu et faria il·lusió que hi hagués una quarta generació liderant Toni Pons? La meva filla Nora, que de moment té 3 anys, queda molt lluny. El context actual costa pensar-ho, tot i que evidentment faria il·lusió. Per què no?